a Belém me'n vull anar. Vols venir tu a rebedar? Una vaca, li has dit tu, no? Una vaca li vull comprar, una vaca li vull comprar. Escolta'm, Arnau, què faria sa vaca? Amb altres per aquí baix, també. M'ho farà sa vaca, xiribi, xiribat, a Belém, mau, au, a Belém, sisplau. Prepareu aquest porquet, el teniu preparat? A Belém me'n vull anar. Vols venir tu, gallineta? A Belém me'n vull anar. Vols venir tu, rebedar? Un porquet li vull comprar, un porquet li vull comprar. Escoltau, Renau, que faries porquet? Tenim un porquet, tenim dos porquets, escolta, que som internacionals. Vam aquest porquet com sonava? I aquest altre? Aquest és mallorquí. Oi, aquest va ser